Bon vespre. Començam crònica d'avui. Així han viscut els porrerancs el terratrèmol d'1,8 graus en l'escala Richter que s'ha produït aquesta nit al poble. Avui era el principal tema de conversa entre els veïnats. Es parlaran d'aquest succés, però també del temps. I és que torna una nova onada de fred a les nostres illes. Es preveu que la cota de neu arribi al nivell de la mà a partir d'aquest vespre a Menorca i Mallorca. Tots els detalls vos els donam aquí, en un moment, a Crònica d'avui. Com us dèiem a l'inici del programa, un terratrèmol d'1,8 graus a l'escala Richter ha sorprès aquesta nit els porrerencs i porrerenques. L'epicentre ha estat a Vilafranca de Bonany, però on més s'ha notat el seu efecte ha estat el poble veïnat. Afortunadament, tot ha quedat en un ensurt i avui a Porreres no es parlava d'altra cosa. Mireu. A Porreres vaig anar a cercar una porrerenca, ni se vincla, ni se trenca, ni se romp, ni se romprà. Però a moure, sí que se mourà, perquè avui a Porreres va hagut un terratrèmol de 1,8 graus a l'escala de Richter. Alguns diuen que l'han notat. 24 hores que els ports de Maó i Ciutadella romanen tancats. Us ho mostram en uns moments. Però abans parlam de neu. Aquest matí encara quedaven més de 2 pams de neu als embassaments de Cuba i Gorblau. I com que ha lluït el sol i les carreteres estan obertes, són molts els que han aprofitat per fer excursions. Això sí, amb més seguretat a la carretera que els darrers dies. Avui de matí pot ser un dels millors moments per sortir d'excursió a veure la neu que encara resta a la Serra de Tramuntana. I és que ja no hi ha tants de trànsit ni fa el fred del cap de setmana, però no serà per molt de temps, perquè durant l'hora baixa arriba una segona onada d'aire fred que farà que la cota de neu fantàstic que tenim a Mallorca, que és el Pla de Cuba i la Serra de Tramuntana. Nosaltres venim perquè tenim per aquí coses que fer. Que teniu una finca? Sí. M'agradaria arribar fins al coll de l'Afra. Alerta, però, que a l'hora baixa diuen que tornarà a fer molt de fred, eh? Sí, sí, no, un parell d'horetes i de cap a casa, no, no estàs temps per més. I no només avui a l'hora baixa, demà al matí tornarà a fer fred, sinó que de cara al cap de setmana s'espera una altra nova baixada de temperatures. Realment, tot són fases de la mateixa onada de fred que va començar la setmana passada. I pareix que tenim fred pràcticament per a tota la setmana. Nosaltres fem ara una pausa per a la publicitat. Però no partiu perquè encara us volem contar moltes coses, coses com aquestes. Aquesta onada de... Ja som de tornada a Crònica d'avui. Ho fem parlant del temps. A la zona nord de Mallorca continuen en alerta taronja per forts vents i fenòmens costaners. Aquest fet ha provocat problemes sobretot als pescadors de la zona que ja fa 15 dies que no poden sortir a la mà. La Maria Sales ha anat fins a la colònia de Sant Pere per conèixer de primera mà els seus efectes. La neu no ha arribat a la zona nord de Mallorca, però el vent hi continua bufant amb força. Ja fa... Continuïn demà en alerta taronja per fort vent. I ja veus com ha bufat el vent al nord de Mallorca. I continuem parlant del vent, però aquesta vegada a Menorca, on també segueixen en alerta taronja per fenòmens costaners. Ja fa més de 24 hores que els ports de Maó i Ciutadella romanen tancats per la mala mà. I és que des de primera hora l'illa està en alerta groga per forts vents que han arribat a tenir una força de 7 a 8. Una sorpresa en la que s'han trobat els turistes que han visitat l'illa. Avui semblava un dia tranquil, però mireu què ens hem trobat. Un vent que bufa uns 80 quilòmetres per hora. Al nord d'Eivissa s'han pogut veure ones de fins a 3 metres d'alçada. I per saber les previsions del temps per demà, anem ara en directe al port d'Andratx, on es troba la nostra companya Elisabet Ferrer. Elisabet, ens han dit que torna l'onada de fred i neu, és així? Així és, Virgínia. Aquests 2 dies, ahir i avui, pareix que el temps ens havia donat una setmana, clar que sí. Idò, continuarem esperant. Moltes gràcies, Elisabet. I com molt de vosaltres ja deveu saber, el fred que estem patint aquests dies també té conseqüències per a la salut. Refredats, grips, bronquitis o panellons són algunes de les afeccions típiques de l'hivern. Per prevenir els efectes de les baixes temperatures cal abrigar-se i alimentar-se bé i no exposar-nos massa hores
al carrer sempre que sigui possible. També la vitamina C és una bona aliada durant aquests dies. Si voleu prevenir i no caure malalt, escoltau els nostres consells. El fred també fa els seus estralls a la nostra salut. Refredats, grips, tos, irritacions de gola són alguns dels... I ja ho sabeu, bons aliments i evitar els canvis repentins de temperatura. Però què passa amb les nostres mascotes quan baixen les temperatures? Això és el que heu de fer si voleu protegir-les del fred. Durant aquesta onada de fred, nosaltres ens hem abrigat, entret, i aquí a Esporles podria tornar a nevar. I doncs ja sabeu, si esteu interessats en acollir un d'aquests animals, com per exemple Nadori, només vos heu de posar en contacte amb la gent del refugi mitjançant el seu Facebook d'Amic dels Animals. Un acte que no suposa un gran esforç. I seguim ara repassant l'actualitat del dia amb el servei d'informatius. Cristina Bugallo, bon vespre. Bon vespre, Virgínia. Avui hi ha hagut sessió al Parlament i, entre d'altres temes, la cambra ha aprovat instar al fi després. Moltes gràcies, Cristina. Adéu. Seguim amb més temes. Sabeu quin és el racó favorit de l'actor Toni Lluís Reyes? O el que és el mateix, amb Blai Vizquerra de l'Anell i de Mirau. Quin privilegi. Nosaltres veiem ara una pausa per a la publicitat, però tornant tot d'una. Ja som de tornada a Crònica d'avui i ho feim anant directament a la cuina per preparar un primer plat del dia, un deliciós foie gras saltejat amb pebre i fenoll. Si voleu aprendre com es fa, preneu nota perquè començam. Pere, bon vespre. On cuinam avui? Bon vespre, Virgínia. Hem vengut avui a un lloc paradisíac. És el restaurant El Faro d'Esport de Solla i som ja amb el seu cuiner. Gràcies. Moltes gràcies, Pere, i bon profit. Després tornarem d'aquí un minut a connectar amb tu per preparar el segon plat del dia. I ara vos demanem, vosaltres ja teniu la vostra disfressa preparada? S'apropa el dia de Carnestoltes i són molts els que encara no han trobat la seva. Ariadna Alfonso es troba una botiga d'Inca plena de tot tipus de disfresses. Ariadna, tu ja has triat la teva? Sí, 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 Virgínia, l'he trobada, però vos l'ensenyaré en el final, així faig una mica també aquesta monada. Aquest és també una de les novedats, que Hello Kitty, doncs van tot, o sigui, tant els disfraços com plats, com de tot, tothom demana Hello Kitty dels lats. Mireu aquestes sabatotes, per favor. Bueno, això és una cucada. I és que poc que me dius. Virgínia, t'asseguro que no hi havia la meva talla d'aquest, perquè si no ja me l'enduia a casa meva. Ja us diré jo que t'agradaria que és. Un poc, a lo millor. Bueno, i després també me deien a Cati que els animals sempre funcionen i mirau, per exemple. Vols que mirem els papers, ara? Ens ah, que supergraciós. I si fas així, què vols semblar? Mira, de perfil i tot. Estàs guapíssima, però és que és molt guapa, tu. Bé, ai, que es moren, a Cati. Bé, ja vos han fet tot, ja vos han fet la demostració, i a Cati no meravella, aquí vos deixa. Bueno. Tota la mostra de disfresses que vulgueu aquí. A veure, Carnavals d'Inca. Gràcies. Bueno, a tu. Gràcies. Gràcies a tu, Ariadna. És cert que ella sempre està guapa, però jo demà la vull veure la redacció així disfressada. I vosaltres, també, si heu d'anar a fer un passeig per la rua, també esteu atents a comprar la vostra disfressa. Ara és el moment de connectar amb el nostre home del temps, en Joan Barceló. Bon vespre, Joan. Bon vespre, com esteu? Molt bé. Quan arribarà la neu a les nostres illes una altra vegada? I de tornant de nou a la cuina. Aquest pic només vos avançam que prepararem un plat ben original, fet amb productes d'aquí, però també utilitzant aliments asiàtics. Pere, què cuinam avui? Un bon plat de peix farem ara des del restaurant El Faro del Port de Solla, que és on som avui i tenim ja nosaltres el seu cuiner. Gràcies, Pere. I jo ara vos demano, quin penseu que és el paisatge més bonic de les nostres illes? Aquest és el nostre tòtem. Com cada dimarts vespre i vetres... I de nosaltres ho deixem aquí. Fins demà.